Fa 2 anys que estic a la colla. Vaig decidir apuntar-m'hi perquè volia fer alguna activitat aquí a la Pompeu que em permetés conèixer gent i així, i ja tenia altres amics que volien ser-hi i vam anar-hi tots junts. Assagem dilluns d'1:30 a 4 a Poble Nou i dimecres d'1:30 també a 4 a Ciutadella. És el primer any que estic a la colla, sóc novato. Des del primer moment m'he sentit molt ben rebut, coneixia només a una persona de Trempats, però a poc a poc et vas introduint a tot el cercle. A mi estar a Trempats m'aporta tota la vida universitària que potser no he trobat en altres espais i m'aporta molta llibertat. M'aporta, a part d'entreteniment, un grup d'amics diferent del que tindria a la classe. Al final et sents part d'un grup, d'una comunitat diferent i és com si tinguessis una altra família. La dinàmica que seguim als assajos és primer fem mitja horeta, una horeta de formació per la gent que mai ha fet castells o que vol millorar i llavors doncs, els ensenyem a pujar a posicions de la pinya, de tronc, tot això. I llavors passem a fer proves netes. Les diades són els dijous i sempre doncs, tenim la nostra diada, que és la més important, i després estan les altres diades que anem a altres colles. Primer fem la diada, després fem l'animació, que fem gincanes amb les altres colles, i després acostumem a anar a alguna discoteca amb totes les colles també. Doncs l'ambient de la colla és superguai, anem a fer birres després de l'assaig, quedem per anar a sopar, això és, al final ja són els teus amics i t'ho passes superbé. A la gent que encara no és trempada li diria que no s'ho pensin, que vinguin, si més no, a provar-ho, que vulguis o no, és una activitat més que ofereix la universitat i que no sé, que nosaltres els acollirem molt bé i que segur que s'ho passen bé.